És una llàstima que el torneig no s'ha quedat a casa, però la veritat és que és com si s'hagués quedat i la veritat és que ens agradarà seguir repetint aquesta franja cap, ampliar-ho a més categories i seguir en aquesta línia que portem, no?, d'involucrar cada vegada més la gent en el futbol base i en aquest projecte que estem apostant tant pel planter, no?, pel jovent. Ni molt menys pensant que guanyaríem. Al final crec que és l'únic equip amb un altre de primer any, de primera divisió, i crec que, hòstia, és un mèrit per tot el nanos, que al final hem vingut amb 7 nanos de primer any, del KFB, el cadet A, hem fet una mica una barreja, i bueno, donar les gràcies a l'Hospitalet per al torneig, perquè crec que ha estat molt ben organitzat i crec que al final ha sigut, ja ho hem vist a la final, un molt bon partit entre tots els equips. Esto de futbol, al final hem aconseguit llegar hasta la final, ha hecho un torneo espectacular y bueno, los penaltis, hemos sido mejores, no ha querido entrar y ya está. El fútbol, nos quedamos con que han disfrutado estos 3 días del torneo, que para eso el club se ha volcado en ello y ya está, estamos contentos y a seguir, lo nuestro es la liga y tenemos que seguir.